De goteig constant a Son Sant Joan hi ha programats 304 vols entre arribades i sortides. A la terminal els familiars esperen que surtin i ho fan carregats amb maletes. La majoria d'ells han anat a casa per passar les festes amb la família. Sevilla y Morón de la Frontera somos. Pues nada, estar con la familia y disfrutar el tiempo al máximo. Venim de Menorca, hem anat a passar els dies de vacances a migjorn. I en pla tranquil i molt bé. Demà torna a les rutines, alguns en tenen ganes, d'altres haurien allargat encara més les vacances. I pues demà una altra vegada a escola. Hi ha ganes? No. Demà tothom va fer feina, la rutina. Fa falta ja, no? També han arribat estrangers que resideixen a Mallorca. Family for Christmas in Copenhagen and Sweden, and then I live and work in Palma. I si bé per a molts han acabat les vacances, alguns les comencen i ho fan a l'illa, fugen del fred que fa als seus països. I'm coming here, we're just gonna go on vacation and have a good time, me and my son. This is his first time traveling abroad. We think we're gonna do some snorkeling and some free diving. En total, avui als aeroports de les illes hi ha programats 448 vols, a Mallorca 190 nacionals i 114 internacionals.